Hola, bona tarda. Ai, perdó, bon dia. Em dic Isidre Obregón, estic a l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, que és l'entitat que ha organitzat aquesta jornada. És una unitat de la Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració de la Generalitat, el Departament de Governació, i té per finalitat potenciar i reforçar la governança de les entitats del sector públic. Una companya sensible al tema de protecció de dades i a la formació dels directius i de les persones de l'Administració de la Generalitat i del sector públic, la Sílvia Alonso, va tenir la idea d'organitzar una jornada sobre protecció de dades adreçada monogràficament a persones del sector públic, en la línia també que ha esmentat la secretària general d'orientar l'escola d'administració cap a la provisió de serveis de formació a les entitats del sector públic. Vam pensar que aquest era un tema candent i d'actualitat i rellevant per la imminència de l'aplicació del reglament europeu, i comptem amb la participació del Carles San José de l'Agència de Protecció de Dades i del Claudi Aubert del Gabinet Tècnic del Departament de Governació i Administracions Públiques i Habitatge per discutir aquest tema i qüestions que us puguin interessar, que tractarem en l'apartat concret de preguntes obertes que tindrem al final de les dues presentacions. Simplement us volia esmentar donar rellevància a la importància de les dades en l'esdevenidor de les nostres administracions. És obvi que de manera progressiva tindrem un creixement exponencial de les dades que tractem, i en particular de dades relacionades amb coses. Cada vegada som més usuaris de dades i generadors de dades, però el rellevant és que cada vegada aquestes dades les connectarem amb persones, amb identitats, i en aquest punt passaran a ser dades de caràcter personal i haurem de tenir en compte la vigilància i la protecció d'aquestes dades. Un exemple que us volíem presentar és, per exemple, aquest. Indica el nombre de tones de residus que es consumeixen a Catalunya. En aquest cas concret, l'any 2016. L'Agència de Residus, no sé si hi ha algú per aquí de l'agència, facilita aquesta informació. Per tant, és informació sobre coses. Sabem, coneixem realitats del nostre entorn que són objecte de tractament i que poden ser categoritzades com a dades i que poden ser presentades i debatudes. Aquest és un cas concret. Però aquí teniu una connexió d'aquestes dades, que és el que volia manifestar, amb dades de caràcter personal. A Noruega s'han plantejat que aquestes dades poden servir per connectar el consum que cada persona realitza dels residus i associar-hi una taxa concreta. En aquest moment estarem treballant també dades de caràcter personal. Per tant, l'únic apunt que volíem manifestar en aquesta introducció de la jornada és que el vostre treball o el treball de les persones que s'hauran de ser encarregats o delegats o responsables de dades de caràcter personal és un futur de molt treball, d'una perspectiva de creixement exponencial de les dades que hauran de ser objecte de protecció. Llavors, davant d'aquesta situació, ja de manera anticipativa, el reglament europeu planteja un esquema de procediments, un esquema organitzatiu, un sistema de garanties que protegeix aquestes dades de caràcter personal. Tant des de la vigilància de les dades, que això correspon més a l'Agència de Protecció, com a la pròpia responsabilitat de les administracions, que és el tema en el que avui focalitzarem la sessió. Tant dels canvis més rellevants que ha introduït el nou reglament, com des dels aspectes organitzatius i procedimentals i funcionals que ha d'interioritzar, formalitzar l'administració pública per donar resposta a la garantia d'aquests drets.
La sessió d'avui comença ara mateix amb la presentació del Carles San José, tal com us he dit, centrat en les aportacions del reglament europeu. El Carles San José és cap de l'àrea d'inspecció de l'Autoritat Catalana de la Protecció de Dades. Després, a les 11:45, farem una pausa. A les 12:15, el Claudi Obern, cap del gabinet del Departament de Governació, se centrarà en les mesures que ha d'implantar l'administració de la Generalitat per donar resposta als requeriments d'aquest reglament. I de 13:00 a 13:30 tindrem un torn obert de paraules perquè plantegeu els temes que més o les inquietuds que més us suscita l'aplicació d'aquest reglament. Ja sense més preàmbul, passo la paraula al Carles San José. Gràcies, Isidre. 24 dies. Hem tingut 2 anys i falten 24 dies. I no hi ha moratòria. Per tant, això està aquí. I ja ho sé, no som els únics que venim en temps de canvis. Hem canviat la llei de contractes, la transparència encara l'estem païnt, l'administració electrònica i la protecció de dades. Per tant, estem passant uns moments una mica històrics en tots els sentits. I ens toca patir-ho. A l'APDCAT també ho estem vivint, aquests moments històrics, i també els estem patint, perquè també ens impliquen molts canvis. Jo he vingut just avui perquè estàvem movent taules a conseqüència de la reestructuració interna, també perquè implica l'entrada en vigor, no, l'aplicació ja total del nou reglament. I què més fem allà a l'autoritat, a part de moure taules aquest matí? Doncs protegim les dades. Més ben dit, us protegim a vosaltres, protegim les persones, perquè les dades en si mateix no les protegim. Protegim les dades en allò referent a les persones, perquè aquesta és la finalitat. L'existència del dret a la protecció de dades, de fet, tots els drets en general es reconeixen quan es detecta una amenaça. Quan es veu que hi ha una amenaça per a un bé jurídic, per a uns drets, uns interessos, és quan es reconeix formalment un dret. I en el cas del dret a la protecció de dades va sorgir quan es va veure que els progressos tecnològics generaven uns riscos. La Constitució parlava de que la llei limitarà l'ús de la informàtica pels riscos que això genera en l'honor, la intimitat personal i altres drets. Quan parlem del dret a la protecció de dades, avui en dia molta gent acostuma a pensar en Google, Facebook, Amazon. Per cert, a Facebook, si el que s'ha descobert fa uns dies li hagués passat a partir del 25 de maig, li hauria pogut caure una multa de fins a 100 milions d'euros, perquè es pot arribar al 4% del volum de negoci anual global de l'empresa. Segurament això ja no fa pessigolles com li passa ara quan li posen una multa. A Espanya, per exemple, el màxim que es pot posar ara són 600.000 euros. Això ni pessigolles a Facebook. Però una de les coses que ha volgut el reglament és realment que les multes siguin efectives, dissuasives, és a dir, que aconsegueixin la finalitat de restablir o d'evitar que es torni a vulnerar la llei. Fa poc un assessor d'una d'aquestes grans companyies d'internet, en una xerrada en públic, els va dir: sabem on ets, sabem on has estat i podem saber més o menys el que estàs pensant. En un atac de sinceritat va deixar anar això. Com comentava l'Isidre, és cert, cada cop més hi ha aquesta recopilació, acumulació de dades i, evidentment, aquesta gent fa negoci amb tot això. Però no us penseu que l'origen del dret ve en aquestes amenaces de Google, Facebook i companyia, perquè, entre altres coses, no existien quan va començar a veure la necessitat de protegir aquest dret. L'origen està en l'amenaça que venia dels poders públics. Als anys 70 del segle passat va haver-hi la primera llei
en un land alemany, en què van veure la necessitat de posar fre o començar a controlar aquests riscos de tanta vigilància i control que podien exercir els poders públics sobre la ciutadania, sobre les persones. I això és el que va generar aquesta necessitat. I per acabar de fer aquesta primera aproximació al dret i després ja entrar de ple en el reglament, m'agrada sempre llegir una frase de l'exposició de motius de la que va ser la primera llei de protecció de dades d'Espanya, la LORTAT. Els que som, tenim una edat, recordem la LORTAT, hi ha gent que igual no sap de què parlo, però és una llei de l'any 1992, és la que va precedir a la LOPD, que avui sí que tots coneixem. I aquesta llei, en l'exposició de motius, fixeu-vos què deia. Deia, any 92, deia, fins ara les fronteres de la privacitat estaven defensades pel temps i l'espai. El primer, el temps, procurava que amb el seu transcurs s'esvaïssin els records de les activitats alienes de manera que s'impedia configurar una història lineal de les persones. El segon, l'espai, amb la distància fins fa poc insuperable, impedia que coneguéssim fets protagonitzats per altres persones lluny de nosaltres. En definitiva, que el temps i l'espai operaven com a salvaguarda de la privacitat de la persona. Un i altre límits han desaparegut avui, any 92, amb la informàtica, que permet accedir a dades distants en l'espai i remotes en el temps. Per tant, fixeu-vos, ja l'any 92 s'esbrinava o es visualitzava aquests riscos i aquest fi de la salvaguarda de la privacitat per l'espai i el temps, i avui en dia, que han passat ja uns quants anys, no cal ni dir-vos que les coses han canviat molt. De fet, aquestes amenaces ja es van començar a visualitzar a finals del segle XIX. Va haver dos juristes americans, els senyors Warren i Brandeis, que començaven a parlar dels perills d'això, de que hi hagués fotografies i que hi hagués premsa, que comencés a recollir, recopilar i emmagatzemar i tenir allà guardat informació sobre persones, i parlaven de que cada persona, cadascú de nosaltres, havia de poder decidir sobre el grau d'exposició pública de la seva informació. Es parlava del dret a no ser molestat, en aquell article de final del segle XIX, ja sabem que avui això de no ser molestat, hi ha gent que li agrada ser molestat i hi ha gent que li agrada exposar-se al màxim, i es parla de l'extimitat en lloc de la intimitat. Hi ha molta gent que li encanta, no?, d'explicar a internet tot el que fa en cada moment. Per cert, Brandeis, un d'aquests dos jutges que va ser, es diu, el que primer va pensar en això de la privacitat, curiosament va ser una persona que també va dir una frase que ha fet fortuna en tema de transparència. Potser l'heu escoltat, aquella frase de la llum del sol és el millor dels desinfectants. Pensant en la transparència, en el que genera de benefici una transparència en les administracions públiques, en els poders públics, per permetre que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, pugui accedir en tot moment a la informació, pugui saber en què ens gastem els diners, això és com la llum del sol que desinfecta la corrupció. Per tant, fixeu-vos, la mateixa persona que es preocupava de la privacitat es preocupava de la transparència. Allò que sembla que de vegades es diu que estan renyits, jo defenso que no estan renyits, es tracta simplement de conciliar i de posar l'equilibri adequat. Però la situació que tenim és que ens hem de creure i hem de tenir molt clar que som els amos de les nostres dades i que cadascuna de les persones que ve a les nostres institucions i ens dona dades, aquella persona segueix sent l'amo, el propietari d'aquella informació. Això és el que vol el dret a la protecció de dades, a diferència del dret a la intimitat. El dret a la intimitat persegueix protegir de l'esfera més privada, protegir-nos davant d'agressions o una invasió que podem tenir externa. En canvi, de la protecció de dades el que persegueix és donar a cada persona una capacitat de control permanent, de poder disposar, de poder controlar, de poder saber què s'està fent amb les nostres dades. Per tant, cadascú, cada persona és l'amo de les seves dades. I clar, si som els amos de les dades i diuen que això de les dades és el petroli del segle XXI, segurament ho heu sentit, podem dir que som pous petrolífers amb cames. No?
I a més amb la diferència que a nosaltres no se'ns acaba mai. El petroli d'un pou s'acaba, a nosaltres això de generar dades no se'ns acaba. Bueno, sí, quan se'ns acaba la vida, però estem tota la vida generant informació. I per això, si són pous petrolífers i les nostres dades tenen un valor econòmic, es comença a dir, i aquí ha tingut una iniciativa de començar a parlar de la necessitat que hi hagi una contraprestació per donar tantes dades. I hi ha un article l'altre dia que es titulava Plata por data. No us espanteu, no crec que arribem al punt de que cada cop que vingui un ciutadà a presentar-vos un escrit amb dades li heu d'anar allà pagant. No crec que passi això, però siguem conscients que això, que ell sempre serà l'amo de les seves dades. Vale? I amb això comencem a parlar del reglament, amb aquesta presentació que per cert tindreu a la vostra disposició. Per tant, no cal que apunteu res. Jo sempre me'n recordo quan he de començar a parlar de dades personals un expert en la matèria que quan havia de fer una xerrada en públic deia he de parlar de dades personals. Diu, em sento una mica com els xiprers. Sabeu què diuen els xiprers? Diuen, home, jo no és que sigui lleig, antipàtic, però és que em posen en uns llocs. Doncs això. Compensar una mica això, doncs us manifesto un compromís. Aquell qui aguanti durant 2 hores no només tindrà el premi d'escoltar el Claudi després, el meu amic i company Claudi, sinó que cap al final de la presentació tinc un vídeo en el que es fa un striptease. Vale? Per tant, doncs això, teniu una... No, el Claudi no el farà. Vinga, som-hi. Avui sobretot ens centrarem en el que són aspectes clau del reglament i quines principals novetats tenim en els deures, en les obligacions que us implicarà a vosaltres en tot el tractament de dades i quins són els drets de la ciutadania i les garanties que hi ha al reglament perquè es garanteixin aquests drets. Què és el dret? Bueno, el dret ja... Jo crec que això ho hem de saber, després hi ha una definició que la diré molt ràpidament, però ja ho he dit, està vinculat als riscos de la informàtica, connectat al dret a la intimitat, però no confonguem, no? Quan parlem de dret a la protecció de dades no parlem del dret a la intimitat, són coses diferents. El dret a la protecció de dades és un dret autònom, diferenciat, que persegueix més que protegir-nos d'agressions o invasions externes, el que vol és donar aquesta capacitat de control, aquestes facultats de la ciutadania, de demanar en tot moment quines dades tens a mi, que quan recollim les seves dades li hem d'informar què farem amb les seves dades. Això és, per això es diu, també es coneix com el dret a l'autodeterminació informativa, perquè sempre sàpiga què es fa amb la informació vinculada a la seva persona. El marc normatiu, 18.4 de la Constitució, la LOPD, el reglament que teníem, què passa ara amb la LOPD? Què passa? En quina situació queda la LOPD? Ja la podem destruir? Ja no l'hem de mirar mai més a partir del 25 de maig? No, el que queda és desplaçada. Queda desplaçada per aquest nou reglament que serà d'aplicació directa, per tant, la primera norma en protecció de dades que haurem de tenir en compte serà el reglament a partir del 25 de maig, però no vol dir que la LOPD i el seu reglament que la desenvolupa en tot allò que no contradigui el reglament, puguem seguir-lo aplicant mentre no tinguem una nova LOPD, que s'està tramitant al Congrés dels Diputats. És això que us he posat al final, el projecte de nova LOPD en tràmit al Congrés dels Diputats. També allà sabien que tenien dos anys, doncs se'ls ha passat el que a molta gent, que no hem arribat a temps. Conceptes clau, algunes definicions importants. Dada personal què és? Dada personal és qualsevol informació vinculada a una persona física identificada amb el seu nom i cognoms, amb el seu DNI, o identificable. De vegades tenim informació sobre una persona que no surt del seu nom i cognoms, però es pot identificar fàcilment. Si surt a la premsa, com ha passat una vegada, que s'ha obert un disciplinari a un
el secretari interventor d'un ajuntament, i clar, evidentment aquella persona es va queixar i l'alcalde ens deia, no he dit el seu nom. És fàcilment identificable. Per tant, això, quedem-nos amb aquesta idea. Hi ha gent que diu, no, només són dades personals, el DNI, l'adreça i ja està. No, hi ha moltes dades personals, qualsevol informació sobre una persona. Si jo us dic que sóc de l'Espanyol, tinc aquesta pena, això és una dada personal. Us estic revelant una dada personal especialment protegida? No, ja ho veurem. Hi ha categories de dades personals. De vegades us he de dir que genera problemes en la salut. Els del Barça dieu que, oh, un timpatí. No, res a veure amb ser de l'Espanyol. Tractament. Què és un tractament? Qualsevol operació que fem amb les dades personals, quan les consultem, quan les recollim, les registrem, les destruïm, quan destruïm dades personals també estem tractant dades. Per tant, si contractem una empresa perquè s'encarregui del procés de destrucció segura d'aquelles dades, és un encarregat de tractament, és algú que està tractant dades per compte del responsable. I qui és el responsable? Doncs és la persona, l'òrgan, autoritat pública per al reglament, que decideix, que determina quines són les finalitats que perseguim amb aquella recollida de dades. És a dir, en una administració, en les vostres entitats on presteu serveis, aquella persona que decideix un bon dia començar a recollir dades per fer una cosa, sigui perquè està dins del seu marc de competència, sigui perquè li ve imposat per una norma, etcètera, etcètera, és el responsable del tractament, és qui decideix sobre aquestes finalitats, etcètera, etcètera. Que no té res a veure, ja us ho avanço, amb el tema del delegat de protecció de dades. Ja veurem la funció d'aquesta gran novetat també del reglament, que és la figura del delegat de protecció de dades que ha de tenir tota administració pública. No és qui decideix sobre el tractament del delegat. El delegat té una funció d'assessorar, de supervisar, però qui decideix què es fa amb les dades i per què les recollim és el responsable del tractament. L'encarregat és aquest que us deia, una empresa externa a qui contractem per tal que ens faci algun servei que implica accedir a dades, sigui destruir documents, sigui el servei d'informàtica que evidentment gestiona les bases de dades i per tant accedeix a la informació, sigui qui ens porta l'arxiu, etcètera, etcètera. El destinatari el defineix el reglament com aquella persona a la qui es comuniquen dades personals, tant si és un tercer com si no. És a dir, que si comuniquem dades dins d'un organisme, o, per exemple, en el cas de la Generalitat, dins d'un departament o un altre departament, que no seria un tercer perquè tenen la mateixa personalitat jurídica, en realitat seria una comunicació i hi hauria aquesta figura de destinatari de dades personals. El tercer, diu el reglament, que és qualsevol persona diferent a l'interessat. L'interessat, recordeu, és l'amo de les dades. Diferent també al responsable, diferent a l'encarregat. Aquest seria el tercer. Val? També defineix el reglament això de l'elaboració de perfils. Conscient el reglament d'una realitat que tenim avui en dia, que cada cop més es fan avaluacions d'aquest estil a partir de tractament de dades ingents que anem deixant a internet, sobretot, evidentment, però també quan de geolocalització a través de sistemes de videovigilància, també es poden establir perfils de moviment, de recorreguts, etcètera, etcètera. I la pseudonimització és una altra de les novetats també. Quan la llei parla, el reglament parla d'això, és com una figura intermitja entre el tractament de dades personals pur i l'anonimització o dissociació. Quan parlem d'anonimització és quan ja no tenim dades personals. Tenim un Excel, posem pel cas, on hi ha una informació retributiva de persones, de poblacions, però no hi ha cap element que ens permeti saber de qui estem parlant, perquè ja s'ha dissociat, s'ha separat, s'ha ocultat, si ho fem bé, si fem l'anonimització ben feta. La pseudonimització, el que està pensant és en atribuir un codi, un número, posem pel cas, a una persona, de manera que els tractaments que es facin a una organització, a partir d'aquest moment, sigui sempre amb aquest codi, amb aquest número. La majoria d'usuaris que tracten aquella informació no saben de qui estem parlant, no saben quina és la persona de qui està tractant les dades. Però hi ha algú que, evidentment, sí que té guardat un calaix, una llista on diu, bueno, un calaix tancat en clau, evidentment, una llista amb el número tal és tal persona. Perquè la pseudonimització vol dir això, vol dir minimitzar els tractaments de dades, reduir al mínim
el cercle de persones que poden tractar dades personals, però, evidentment, segueix sent necessari, per les finalitats que es persegueixin, poder arribar a identificar les persones. Anem al tema de la proactivitat. La proactivitat i l'enfocament del risc són dos elements també molt novedosos del reglament, perquè el que fa aquest reglament és una mica traslladar la responsabilitat a cada responsable del tractament, a cada organització, a cada empresa, a cada entitat. Ve a dir el reglament, ja sou grandets, per tant ja heu de saber quines mesures de seguretat heu d'aplicar. No cal que us ho digui jo com ara. Ara el reglament de la LOPD diu allò com un checklist, segons si són dades de nivell bàsic, mitjà o alt, has de posar això, això, còpies de seguretat, has de tenir un document de seguretat, has de tenir un sistema de contrasenyes, has de tenir unes auditories cada dos anys, etc, etc. Això, quan avui en dia amb el reglament serà, ja no serà així. Diu el reglament, en aquesta idea de cadascú ha de ser proactiu, això de la accountability, que ha de ser prou diligent, ha de fer la reflexió cadascú i dir, bueno, anem a analitzar les dades que tractem, per a què les fem servir, quin tipus d'operació en fem i a partir d'aquí aplicarem les mesures apropiades. Ho diu així, apropiades. I cadascú, cada responsable haurà de ser això, fer honor al seu nom, ser responsable i decidir quines són les mesures que ha d'implementar. I evidentment aquesta responsabilitat proactiva s'ha de poder demostrar. S'ha de poder demostrar davant l'autoritat de control que realment tens implementades les mesures apropiades. Per tant, aquí hi ha un canvi molt important. Direu, home, i com ho faig, això de mesures apropiades? Home, no és fàcil. D'entrada, sembla raonable dir que si mantens el mateix sistema de seguretat, les mateixes mesures que teníem fins ara imposades obligatòriament, bueno, tens un punt a favor per venir a dir que tens les mesures apropiades. Però això no vol dir que no hagis de fer una revisió permanent per assegurar que realment són així, són apropiades. Bueno, el tema de l'enfocament del risc, també el reglament parla molt d'això, d'analitzar el risc en funció de la tipologia de les dades, sempre pensant en la protecció dels drets i llibertats de les persones, etcètera, etcètera. Val? Però la idea és aquesta, cada organització no és el mateix un hospital que manega dades de salut de milers de persones que una petita empresa que tracta dades dels seus clients sense més complicació, que no vol dir que no siguin dades personals. Totes ho són. Anem a aquests principis i deures. No funciona el micròfon? No funciona el micròfon, em diuen? Sí? No sé. Bueno, clar, és que allà també hi ha gent, em sembla. Llavors, aquí segurament em sentiu igualment sense micro, però allà... Bueno, ha sigut una sensació teva, potser, o... No se sent. Què fem? I si agafo un micro d'allò? O si no, em poso aquí, però... Sí, i així tindré les dues mans ocupades. Ara sí? Ara? No. Hola, hola. Ara? Ara sí? Hola, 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 no? Bueno, pues res, vaig a seure. Sí, sí, hola. Hola, hola, sí, vale, vinga, seguim. Bueno, anem als principis i deures. Els principis, no penseu que és només un tema teòric, allò de dir els principis teòrics, no, no, és un tema... Ui, això... Ara potser van els dos o no sé. Ara què? No? No. Ara, vinga. Bueno,
El primer principi és aquest de licitud, lleialtat i transparència, i això té una aplicació, el que vull dir és que no és teòric, és pràctic, té unes aplicacions pràctiques molt importants. De fet, nosaltres els problemes que ens hem trobat moltes vegades, doncs, casos que ens arriben a l'autoritat, doncs són casos d'això, en què es fa un tractament il·lícit perquè no hi ha una base jurídica que habiliti aquest tractament, etc. O el tema de la lleialtat, per exemple, també ara us explicaré un cas que vam tenir. El reglament parla expressament d'això, s'han de tractar de manera lícita i lleial, això ja existia abans, però fixeu-vos, diu, es prohibeixen els tractaments a través de mitjans fraudulents, deslleals o il·lícits. Vam tenir un cas, que igual us ha passat alguna vegada, que rebeu una enquesta, si us plau, a veure si fas aquesta enquesta i tal i qual, i et garanteixo que és anònima. Doncs vam tenir un cas, una enquesta que es va enviar per una entitat a milers de persones i amb aquest compromís d'anonimitat tu dius, bueno, aquí jo em deixo anar, i com que sé que ningú sabrà que ho dic jo, no? Pues això, la sinceritat que surt quan a vegades no ens agrada. No? Doncs després es va descobrir que no era anònima. Per tant, s'havia fet una recollida deslleal, perquè hi havia hagut un cert engany. Sense entrar a considerar si era conscient l'organització de que hi havia aquest engany o no, però la realitat és que hi havia l'engany, perquè no recollien de manera anònima. Val? Llavors, l'article 6 del reglament, que és molt important, ens fa una llista dels supòsits en què el tractament serà lícit. Primer, el consentiment, és un supòsit en què sobretot regeix en l'àmbit privat, més que en el sector públic. Al sector públic hi ha molts casos en què no ens cal el consentiment, que no vol dir que no hi hagi supòsits en què sí. Jo acabo de signar abans de començar un consentiment perquè em facin fotos o em filmin o, no sé, o es tractin les meves dades. És un cas en què calia el consentiment, perquè no podem trobar una altra base legal. Quan és per execució d'un contracte o l'aplicació de mesures precontractuals, quan és necessari per donar compliment a un contracte tractar les dades, doncs evidentment no cal buscar el consentiment. Quan es fa per complir amb una obligació legal, si hi ha una llei que obliga determinades empreses o persones a fer una comunicació de dades, la llei de contra el blanqueig de capitals obliga a fer comunicacions quan hi ha unes compres determinades, etc. Doncs això, quan és necessari per protegir interessos vitals, i la lletra és la que segurament més apliquem en el cas de les administracions, del sector públic. Quan el tractament és necessari per complir una missió d'interès públic o en l'exercici de poders públics. Aquesta és la que més utilitzarem al sector públic, perquè actuem normalment quan estem exercint competències atribuïdes a les administracions, doncs acudirem segurament a aquesta habilitació. L'última, la lletra F, l'interès legítim, que és complicada en si mateixa, perquè està configurada així, que has de fer una ponderació, diu sempre que no prevalguin drets de l'interessat. El cas és que el reglament diu que les administracions públiques, el que són, li diu, autoritats públiques, organismes, etc., no podem, en principi, justificar un tractament de dades personals en base a interès legítim. Ho exclou expressament. Només preveu aquesta disposició addicional del projecte aquest que s'està tramitant al Congreso dels Diputados una possibilitat de cedir a un tercer en base a l'interès legítim del tercer, però no ens serveix a nosaltres com a organisme autònom, com a entitat pública, l'existència d'un interès legítim al fet de poder fer aquest tractament. Vale? Jo us pregunto, aquesta base jurídica serviria, aquesta que us dic que acudirem normalment al sector públic, serviria per fer un grup de WhatsApp, per exemple, a qualsevol de les vostres organitzacions? Imagineu-vos que l'amo, no l'amo de les dades, sinó l'amo de l'entitat, el jefe, decideix, diu, anem a crear un grup de WhatsApp de tots els treballadors. Com que tenim els telèfons, perquè personal tenim els telèfons a tots, no? I avui en dia tothom té WhatsApp, doncs anem a crear un grup de WhatsApp, de l'agència de no sé què. Es pot fer això? No? No entraria dins de la missió d'interès públic? Doncs no, efectivament. És un cas en què caldria consentiment. Caldria consentiment de la persona. No es pot justificar en base a la missió d'interès públic. Us dic una cosa que ha passat. Això ha passat.
I també ha passat aquesta segona pregunta, la resposta és la mateixa. La direcció d'una escola, amb els pares i mares d'una aula, fa un grup de WhatsApps per cada aula. Doncs no, no es pot fer si no hi ha consentiment de totes i cadascuna de les persones afectades. Un altre principi, el de transparència, que no estem parlant aquí de la transparència, llei de transparència. Sí. El consentiment ha de ser inequívoc i perquè sigui inequívoc, hi ha casos en què ha de ser explícit. Ara parlarem del consentiment, si no et sap greu, vale? però sí, sí, s'ha d'afirmar en un cas així. Quan parlo de transparència, quan el reglament parla de transparència, el que vol és que l'amo de les dades, la persona que ens regala les seves dades, sigui ben conscient, que pugui visualitzar clarament què farem amb les seves dades. Aquesta és la idea d'aquest principi de transparència. Vale? Tant quan recollim les dades i donem compliment al deure d'informació, com quan facilitem l'accés, el dret d'accés en protecció de dades, també hem de ser transparents i donar tota la informació que després veurem. Aquesta informació s'ha de donar de manera concisa, transparent, intel·ligible, és a dir, comprensible, etc. etc. Vale? Un altre principi, el de limitació de la finalitat. Això és una regla d'or en protecció de dades. Només podem tractar les dades per a la finalitat específica, concreta, determinada, per a la qual les hem recollit. Ens diu el reglament que no podem tractar-ho amb una finalitat incompatible amb aquelles inicials. Aquest és el principi de finalitat. Això sí, el reglament ens diu que no es considera incompatibles aquests fins ulteriors o segones finalitats a les que podem destinar les dades, com per exemple dius, bueno, jo uns expedients administratius ja els he acabat, ja els he tramitat, ja són ferms, ja estan resolts, ja he complert amb la finalitat perseguida i ara els passem a l'arxiu perquè hi ha uns fins d'interès públic, tema històric, s'han de mantenir, etc. etc. Això seria un canvi de finalitat. Ja has complert amb la finalitat inicial. Doncs en aquest cas ens diu que no es considera incompatible, per tant es podria fer, també en temes estadístics, científics, etc. Per tant, en principi, quan canviem la finalitat, hem tingut casos, per exemple, un alcalde que diu, bueno, jo tinc les dades del padró amb una finalitat i les vaig utilitzar per enviar propaganda electoral del meu partit que venen eleccions. Això és un canvi de finalitat claríssim, per al qual no hi ha base legal, ni consentiment, perquè això es fa sense consentiment, etc. etc. Per tant, caldria, si volem fer aquest canvi, caldria consentiment o una habilitació concreta. Bueno, doncs això. I en el que, de fet, el reglament permet, en aquest article 6.4, preveu la possibilitat que arribem a utilitzar per a una segona finalitat les dades, però sempre que es doni una sèrie de condicions i que fem una mena de test de ponderació valorant doncs, el context, la naturalesa de les dades, etc. etc. Un altre principi del reglament, de minimització de les dades. Aquest principi ja existia abans, però amb un altre nom, no es deia així de minimització, sinó que era el principi de qualitat de les dades que tenia diverses vessants, el de proporcionalitat, exactitud, etc. etc. Doncs aquest de proporcionalitat és el que aquí es recull. Hem de tractar les dades que siguin adequades, pertinents i limitades a allò que és necessari. De vegades tenim el costum de recollir moltes dades perquè sí, o perquè sempre ho hem fet així. Un gran argument. No, hem de plantejar-nos sempre, quan iniciem la recollida, de dir, escolta'm, això realment necessitem aquesta dada? És necessari per publicar llistes d'oposicions posar el nom i cognoms i el DNI? És necessari per fer un edicte que es publica al Diari Oficial de notificacions per edictes posar el nom i cognoms i el DNI i l'adreça, com a vegades ens hem trobat de la gent? Dius, no, si justament estàs fent l'edicte perquè l'adreça no ha servit. O sigui, és que no té cap sentit. És clarament contrari a aquesta idea de tractar només les dades que són necessàries. Abans es deia principi de proporcionalitat. I el que us deia al principi de la pseudonimització és un exemple, és una mostra d'aquest principi de minimització. Això que us estava dient de publicar llistes amb dades excessives ho ataca o intenta resoldre directament el projecte de nova LOPD
quan diu, de fet, això és un, aquí s'està recollint un criteri que l'autoritat ja teníem de fa molt temps, que hem sancionat o declarat la infracció en moltes administracions, que publicava a la seu electrònica o publicava llistes amb dades personals excessives. I diu ara, o preveu de moment la nova LOPD, està en tràmit d'esmenes, que quan publiquem actes, per exemple, quan publiquem al portal de transparència identitat de persones perceptores de subvencions o ajuts o adjudicataris de contractes, persones físiques, estic parlant, evidentment, només s'ha de posar el nom i cognoms, i diu aquesta llei, i les quatre darreres xifres del NIF. Jo, això últim, de fet, nosaltres sempre diem que només és necessari si trobes que hi ha dues persones que es diuen igual. Perquè si no tens dues persones que es diuen igual, amb això ja identifiques. No cal afegir. Però bueno, és veritat que les quatre últimes xifres del DNI tampoc aporten el DNI en si. I en el cas de notificacions per edictes diu expressament que en aquest cas només el NIF. Només el NIF. Per tant, si quan notifiqueu, quan feu això de notificacions per edicte i poseu el nom i cognom, doncs sapigueu que si segueix com està previst de moment, haureu de passar al NIF. La idea és molt clara. Per què ha de saber la gent a qui li hem posat una multa de trànsit, posem pel cas, i no li hem pogut notificar? Quan notifiquem per edicte no és perquè la gent ho sàpiga, no és com el portal de transparència. Quan publiquem una cosa al portal de transparència és perquè la gent ho sàpiga, que s'ha donat un ajut a tal persona. Quan publiquem per edicte una notificació, el que volem és que la persona afectada sàpiga que té aquella notificació, que pot comparèixer a l'organisme corresponent. I per això sobta pel NIF, que en principi el NIF només hauria de conèixer cadascuna de les persones. Però clar, hem fet un mal ús durant tant temps. I si les deixem pel final, si no et sap greu? Pel final, de fet, hi ha un torn després, no? Quan acabem, Claudi, els dos, oi, Isidre? Ho deixem així. Exactitud, un altre dels principis que també s'arrossega de la situació anterior. Les dades han de ser exactes i actualitzades, no poden ser obsoletes. Hem d'evitar tenir dades que estiguin desactualitzades. No serveix de res tenir dades que no s'ajusten a la realitat. Si no ho tenim exacte, doncs cal suprimir, cal rectificar, diu la llei sense dilació, etc. Bueno, això està vinculat al dret de rectificació que veurem després. El projecte de llei precisa que no podrem imputar a algun organisme que té dades inexactes si les ha recollit directament de la persona interessada. És a dir, si jo vaig a omplir una sol·licitud i a la instància poso Carlos i en realitat em dic Carles, no us podré després denunciar perquè teniu les dades mal posades. Home, si us he donat jo, doncs això ho preveu i també preveu algun altre supòsit en què no hi hauria aquesta responsabilitat. La limitació del termini de conservació. Aquest és un tema molt controvertit, sobretot en el sector públic. Quant de temps hem de guardar les dades? És una pregunta molt complicada de respondre. El que diu el reglament és que hem de conservar les dades, és a dir, els documents, els expedients que tenim amb dades personals, els hauríem de conservar només durant el temps que sigui necessari per perseguir els fins que justificaven la seva recollida. Si jo tinc dades d'un procés selectiu, per exemple, on he recollit els currículums i tota la informació que m'han aportat els aspirants, un cop resolt aquell procés selectiu i nomenat a l'aspirant seleccionat, si ja he complert amb els fins, diu el reglament que hauria de suprimir aquella informació. ¿Vale? Però diu el reglament que es podran conservar amb identificació, diu, quan la finalitat és la d'arxiu en interès públic, és a dir, si aquella sèrie documental s'ha de conservar perquè està previst així a la taula d'accés i avaluació documental corresponent que té conservació permanent, posat pel cas, i es passa a l'arxiu històric, doncs evidentment que es podria conservar. Això sí, hi ha un article 89 que en aquest supòsit de fins d'arxiu en interès públic ens diu que s'han d'adoptar una sèrie de mesures organitzatives per reduir al mínim els riscos d'aquest tractament. Et diu, si pots, dissocia. És a dir, si quan enviem informació a l'arxiu per a fins d'interès públic, la finalitat d'estar a disposició de possibles investigacions, treballs històrics, el que sigui, es pot satisfer igualment sense dades personals,
perquè l'interès no és el qui, sinó el com es feia, doncs en aquest cas hauríem de tractar-ho de manera dissociada. O, si no, parla de la pseudonimització, allò de donar un codi per evitar... Vale? Això ho diu en aquest supòsit de tractament d'arxiu en interès públic. Un altre principi, el d'integritat i confidencialitat, és el que abans deia en principi de seguretat, allò de garantir la seguretat adequada, les mesures apropiades, ja us dic, no diu quines, però sí diu quina és la finalitat d'aquestes mesures. Diu que evitis tractaments no autoritzats, evita que a una informació que només hi ha d'accedir recursos humans, evita que hi accedeixin altres. Quan ens entra un escrit a una organització, no té per què poder-hi accedir tothom, només hi ha de poder accedir aquelles persones, aquelles unitats que realment és necessari per poder fer les seves funcions. S'han d'evitar les pèrdues o destruccions o danys accidentals. Vale? L'article 32 parla de mesures concretes com a il·lustratives per garantir la confidencialitat. Recordeu que la llei de procediment administratiu, la llei 39, ens diu expressament que ja reconeix a tota persona el dret a la protecció de dades i en concret diu a la seguretat i confidencialitat, i també a la BEP ens imposa un deure de secret o de confidencialitat. Vale. I el tema de la responsabilitat proactiva, que ja he enunciat abans al principi, aquesta idea de que cada responsable ha de encarregar-se de donar compliment i de poder-ho acreditar. Us poso aquí una llista d'algunes mostres o evidències d'aquest principi de que el reglament trasllada en cada responsable, és a dir, en cadascuna de les vostres organitzacions, la responsabilitat de fer bé les coses. Per exemple, diu que s'ha de tenir una política de protecció de dades, una política de privacitat, on s'expliqui què es fa amb les dades, etcètera, etcètera. El registre d'activitats de tractament, després el Claudi crec que en parlarà, no, d'això, d'aquest registre que ve a substituir els fitxers, que no és que deixin d'existir els fitxers, perquè el fitxer és el conjunt estructurat de dades, el que deixa d'existir és l'obligació de notificar els fitxers a l'autoritat, això ja s'ha acabat, aquell engorro de crear una disposició general, més havies d'anar al departament, que creés l'ordre, etcètera, etcètera, una sèrie de tràmits que ara és molt més senzill. Vale? El tema de la protecció de dades en el disseny i per defecte, codis de conducta, certificats de qualitat, segells de qualitat, l'avaluació d'impacte, les PIES, tots hem sentit a parlar de l'avaluació d'impacte ambiental, doncs aquí el reglament introdueix la necessitat de fer una avaluació d'impacte, en quina mesura aquests tractaments que començarem a fer impacten en el dret a la protecció de dades. Val? Fer aquest, és una anàlisi intern que fa cada organització, que es fa a nivell intern del responsable. I que pot derivar, si tu en aquesta anàlisi consideres, s'ha de fer en determinats casos, no sempre, no, però en determinats casos que diu el reglament que hi hagi un nivell de risc, diu, si tu consideres que iniciar aquest tractament de dades pel tipus de dades, pel volum de persones afectades, etcètera, etcètera, genera una sèrie de riscos, penses en quines mesures implementar i el responsable admet ell mateix que no és capaç d'assegurar o de minimitzar els riscos en un nivell satisfactori, podria fer això de la consulta prèvia a l'autoritat de control. De dir, mira, jo ja m'he aquí estudiat el tema, hem fet l'avaluació d'impacte, hem pensat en mesures correctores, unes, fer això tal qual, però no acabem d'estar tranquils dels riscos que ens pot generar això. Per tant, formulem aquesta consulta a l'autoritat. L'adopció de mesures, ja ho he comentat. Una altra novetat, la notificació de violacions de seguretat. Abans, quan un ajuntament tenia un hacker que li entrava i això ens ha passat, o no sé, o se li va la llum un dia i té un problema que perd informació, coses de diversa índole, doncs normalment ho païes a nivell intern i no ho deies a ningú i ja està. Clar, quan aquesta violació de seguretat era com aquestes que li ha passat a Facebook o altres empreses conegudes amb milers o milions de dades, acaba sortint a la premsa i la gent ho sap per la premsa. Doncs ara s'estableix una obligació general de notificar en 72 hores a l'autoritat de control qualsevol incidència, qualsevol bretxa de seguretat que es pugui presentar.
I a més s'ha de notificar les mesures correctores que es puguin haver adoptat per reduir al mínim els efectes, els perjudicis que pot generar aquella violació de seguretat. A partir d'aquí, inclús l'autoritat podrà, per exemple, obligar el responsable a notificar a les persones interessades, els amos, dir-los, que, escolta'm, que ha passat això, que m'han robat les contrasenyes. T'ho dic per si vols canviar la contrasenya, si és la mateixa que tens al banc, per exemple, perquè a vegades no, tenim la mateixa contrasenya per unes quantes coses. El delegat de protecció de dades, doncs, també és una mesura amb aquesta idea de traslladar la responsabilitat. El delegat no deixa de ser un controlador intern, és com a autoritat de control, però en lloc d'externa, cada organització haurà de tenir el seu controlador a nivell intern, que no vol dir que treballi dins de l'organització, Vale, ja es permet diferents supòsits, però bueno, sobre això el Claudi explicarà una mica què s'està fent, no? Fins on pugui. El que us ha de quedar clar és que el que són autoritats o organismes públics, és a dir, tots els que estem aquí, tots tenim l'obligació de tenir el nostre delegat de protecció de dades. I això a partir del 25 de maig. Ho dic perquè hi ha un registre a l'autoritat que en el qual anem anotant tota la gent que ens va comunicant el seu delegat. Vaja, però si no paro de tocar. Bueno, que quedi clar, vale? Teniu fins al 25 de maig per notificar a l'autoritat qui és el vostre delegat de protecció de dades. No vull dir, insisteixo, que cada entitat, cada empresa pública, cada organisme autònom tingui només el seu propi exclusiu en exclusiva. Podem tenir un delegat de protecció de dades que cobreixi a diverses entitats, als organismes vinculats a un departament, sempre i quan es donin les circumstàncies que això ho permetin. Vale? Estem tenint una incidència, no de seguretat, però algo semblant. El reglament diu quin perfil ha de tenir el delegat, diu, parla que ha de tenir uns coneixements especialitzats en dret, que no vol dir que sigui jurista, però apunta, més que un perfil tecnòleg, apunta a un perfil jurídic. Això que us deia, s'ha de comunicar a l'autoritat, ens diu que s'ha de garantir una certa independència. Una cosa molt important, el delegat no pot incórrer, no pot tenir un conflicte d'interessos amb l'organització. Abans us deia, el responsable és qui decideix quines dades tractem, amb quina finalitat. El delegat no pot decidir, és a dir, el delegat no pot ser l'alcalde d'un ajuntament, posem pel cas. Perquè l'alcalde d'un ajuntament és qui decideix quines dades es tracten i per a quins fins. Per tant, el delegat no pot incórrer, no pot caure en aquest conflicte d'interessos. Ha de fer una supervisió a nivell intern, això sí, però a la distància. Assessorar, etc. Informar, assessorar, supervisar, ha de fer d'acompanyament de tota l'organització per garantir el compliment de la normativa. I una novetat, veureu com acaba això. El projecte de LOPD inclús vol potenciar molt la figura del delegat i li dona un rol com de solucionador de problemes en primera instància. És a dir, abans de que el problema arribi a l'autoritat de control, a Catalunya, al vostre àmbit, doncs a l'APDCAT, preveu que hi hagi una possible intervenció del delegat de l'organització. Això està previst, insisteixo, amb tota la prudència no sabem com acabarà això, està en tràmits d'esmenes i hi ha gent que ho està debatent, hi ha gent que ho critica, hi ha gent que li sembla bé. Vale? Llavors, el que es preveu de moment és que la persona que té un problema perquè diu que les seves dades estan publicades al portal de transparència, allò que us deia, amb més dades de les que s'haurien de publicar, posem pel cas. O jo no hauria d'estar a l'organigrama perquè jo no sóc responsable de res i han publicat les meves dades o la meva foto sense el meu consentiment, posem pel cas. Abans de venir a l'autoritat, podria decidir anar al delegat i dir-li, escolta'm, tu que ets delegat i saps això, digue-li al responsable del portal que tregui aquesta informació.
El delegat tindria 2 mesos per resoldre-ho i si no ho resol, llavors ja podria anar la persona afectada a l'autoritat i dir, mira, que ni anant al delegat no me'n surto. A mi això no em sembla bé si la persona, diríem, que es queixa, lliurement decideix anar al delegat. A mi el que em preocupa de la previsió tal com està és que preveu que encara que la persona se'n vagi a l'autoritat de protecció de dades, imagineu-vos el cas d'un treballador, o vosaltres com a treballadors de la vostra empresa, detecteu un tractament contrari a la protecció de dades, perquè es vulneren mesures de seguretat, pel que sigui, i dieu, home, jo no aniré a denunciar-ho a la meva autoritat, perquè encara, perdó, a la meva empresa, me'n vaig directament a l'autoritat. Aquí el que preveu és que l'autoritat de control ho remeti al responsable, al delegat de protecció de dades del responsable de tractament, perquè faci aquesta mena de mediació o de solucionador en primera instància. Clar, jo aquí veig riscos perquè, d'alguna manera, el delegat de protecció de dades, per molt que tingui aquesta independència, no deixa d'estar o en plantilla o cobrant del responsable de tractament. Per tant, clar, en casos sobretot de possibles infraccions, no podem descartar com a autoritat de control que això propiciés una destrucció de proves. Per tant, veurem com acaba. A mi em sembla molt bé que, per exemple, si una persona exerceix el seu dret de supressió o d'accés a les seves dades i no se li dona, doncs que pugui anar delegat. Escolta'm, a veure si tu aconsegueixes que em donin les dades, perquè aquí no hi ha problema de destrucció de proves. Però en altres casos podria haver-hi perill. Bueno, deixem els principis i anem a altres aspectes, però també molt centrals, molt rellevants. El tema del consentiment, que abans comentàvem aquí. ¿Vale? Diu a l'article 7 que el consentiment consisteix en una manifestació de voluntat que ha de ser lliure, per tant no es donaria en situacions de desigualtat i sobre això ja s'ha escrit alguna cosa el grup de l'article 29 en què considera que no pot haver-hi igualtat quan parlem de relació empresari-treballador. És a dir, que l'empresari digui, mira, sí, sí, que tinc el consentiment del treballador. Dius, home, clar, perquè li has fotut allà l'amenaça a la pistola que si no et firma, no? Ja sap el que hi ha. ¿Vale? No es pot condicionar un contracte al consentiment per tractar dades que no són necessàries. El consentiment, aquesta manifestació ha de ser informada. Sempre que obtenim el consentiment d'algú ha de ser informant-lo de què farem amb aquelles dades. Específic, és a dir, ha de ser per a, si obtenim un consentiment per a diversos tractaments, s'ha de diferenciar clarament i ha de ser inequívoc. I aquí és una de les novetats molt importants que igual heu sentit. S'ha acabat el consentiment tàcit. Ja no podem tractar dades en base a un consentiment perquè li vaig dir a algú que si no em deia el contrari, en un termini, tractaria les seves dades per fer no sé què. Si necessito el consentiment per tractar les dades, ha de ser inequívoc i consentiment tàcit no era inequívoc. Val? Per escrit, en mitjans electrònics o verbal, amb gravacions també es pot acreditar l'existència del consentiment, perquè el responsable és el que té la càrrega de demostrar que es va consentir. Quan, no? Si algun dia jo digués, hòstia, veig que surto en un vídeo que heu posat de tal i jo no vaig signar res, els hi podria dir aquí a l'escola. Llavors l'escola diria, no, sí que vas firmar, demostra-m'ho. No? La càrrega de demostrar que jo vaig signar, evidentment, la té qui afirma que existeix. ¿Vale? El consentiment es pot retirar en qualsevol moment, un cop retirat no té efectes retroactius, evidentment, si hem fet un tractament en base al consentiment, mentre hi havia el consentiment, serà vàlid i s'ha de permetre retirar de manera fàcil. Ja sabem el que passa quan et vols donar de baixa d'alguna cosa, no? Que jo vaig consentir que m'enviéssiu publicitat, però ara vull deixar de rebre. Bueno, llavors, tots els problemes, això de fàcil a vegades es complica molt. Bueno, el cas dels menors, el reglament preveu la majoria d'edat en protecció de dades no està als 18, és menys. El reglament preveu 16 anys, però permet que cada estat pugui rebaixar aquest requisit i diu poden rebaixar cada estat fins a 13. De moment el projecte, aquí tenim posat això, 13, però s'està criticant i s'està parlant de posar un 14, que és com ho teníem fins ara. Per tant, quan parlem d'una escola, per exemple, que van els nanos a l'ESO, a partir dels 14, qui ha d'autoritzar l'ús de les seves imatges són ells, no els pares.
Tema de les categories especials de dades. Fins ara, aquestes dades els hi dèiem dades especialment protegides, també se li deien dades sensibles. Ara el reglament els hi diu categories especials de dades. Són les mateixes que teníem, origen, ideologia, ara se li diu opinions polítiques, conviccions religioses. La novetat està en aquestes dues en groc, les dades genètiques i les dades biomètriques, l'empremta dactilar. Potser alguns de vosaltres fitxeu amb el dit, inclús per anar al gimnàs. No? I hem tingut algun cas que inclús per coses menys necessàries, com per exemple llogar un barquito un dia, passar el dia si has d'anar al lavabo quan estàs allà a les instal·lacions portuàries, resulta que per anar al lavabo també has de deixar el dit per sempre allà. Bueno, per sempre. Però has de deixar el dit, perquè deixes l'empremta, deixes allà, per anar un dia al lavabo, cosa que és absolutament desproporcionada, i així ho hem dit en una resolució. Salut, vida sexual, bueno, això està repetit, vida sexual i orientació sexual és el mateix, és com es deia abans i com es diu ara. Què passa en aquest tipus de tractament? Bueno, pues, la regla general és que no es pot tractar. El reglament diu d'entrada, dades d'aquestes categories no es pot tractar, però és inevitable que tractem dades de salut, és inevitable que tractem dades en determinats contextes, una reclamació de responsabilitat patrimonial, temes de personal, no? Quan ens diuen que una persona està de baixa, encara que no digui el diagnòstic concret, són dades de salut, dir que una persona està de baixa. Val? Per tant, és evident que hi ha supòsits en què es pot tractar. Si hi ha consentiment explícit, el tema del consentiment, una cosa és que no valgui el consentiment tàcit, i una altra cosa és el consentiment implícit. Si jo presento una sol·licitud per participar en un procés selectiu i aporto el currículum i tot el que cal, encara que no marqui una casella dient que consenteixo que es tractin les meves dades per a la gestió d'aquell procediment, el fet de presentar la sol·licitud i presentar-la és una acció positiva que implica un consentiment implícit. Val? Explícit és més, és llavors sí dir expressament que consenteixes per aquell tractament concret. Bueno, hi ha diversos supòsits en què estaria justificat. Hi ha un supòsit cap al mig, el de la lletra E, que diu es poden tractar les dades d'aquestes categories quan l'interessat, l'amo, les ha fet manifestament públiques. Ull! Perquè a mi m'han arribat a dir, home, no, sí, això ho va explicar un dia allà a l'hora d'esmorzar, que havia anat al metge, per tant, ja ho ha fet manifestament públic. No, no és ni fer-ho públic, i encara menys manifestament. I una altra novetat del reglament és que fins ara teníem com a dada especialment protegida les infraccions penals i administratives, les disciplinàries. Ara no, ara només segueixen sent d'aquesta categoria especial les infraccions penals. Les administratives no. Per tant, si algú ve, no sé, hi ha algú del Servei Català de Trànsit per aquí? Sí? Hola. Si algú ve amb la llei de transparència a la mà i diu, igual no et toca, no et preocupis que ja et contestaré jo, diu, escolta'm, que jo vull saber si has posat multes de trànsit a un veí meu que sé que el tio sempre va amb un Ferrari amb excés de velocitat per tot arreu, vull saber si el Servei Català de Trànsit fa la seva feina ben feta i posa multes a aquest tio. Fins ara la llei de transparència, article 23, ens deia que això són dades especialment protegides. Per tant, no es poden donar sense el consentiment de l'amo del Ferrari, amo de les dades i del Ferrari, el tio. Per tant, no podries donar-ho. Però clar, ara amb el nou reglament deixen de ser dades especialment protegides. Llavors què, m'ho donaries? Doncs ni dic que sí ni dic que no, perquè estarem en la tipologia de dades de l'article 24.2 de la llei de transparència que diu que hem de ponderar, hem de fer una ponderació entre l'interès públic en la divulgació i entre el dret de la persona afectada. ¿Vale? Per tant, que quedi clar que no dic que haguem de donar a partir d'ara dades sobre expedients disciplinaris i multes a persones físiques, però sí que, a més això és una opinió, evidentment un quan té el micro a la mà i pot explicar i us estic parlant, l'opinió, jo crec, penso personalment que
si l'article 23 de la llei de transparència va dir això són dades especialment protegides i el que va fer va ser copiar l'article 7 de la LOPD, si l'article 7 de la LOPD ha canviat, el contingut ha canviat perquè ara hem d'anar a aquest article, a l'article 9 del reglament, ja no hi ha les infraccions administratives, es pot entendre, fixeu-vos que estic anant a favor de la transparència aquí, perquè després diguin que els de protecció de dades. Comunicacions de dades. Abans la LOPD, l'article 11, ens deia quan podíem comunicar dades a un tercer. Ara no, el reglament simplement ens diu quan podem tractar. Però és que comunicar dades és un tractament. Si jo li acabo donant les dades a aquest que em demanava saber això de les multes del Ferrari, això és una comunicació de dades, perquè el Servei Català de Trànsit li estarà comunicant dades personals d'un tercer, no? del Ferrari, a una persona que vol saber. Vale? Això és una comunicació de dades. I per tant, si no hi ha consentiment, hem de tenir una habilitació legal, una base jurídica, que seria, si és que finalment decidíssim donar per a aquell cas la ponderació, seria la llei de transparència. I amb el tema de el deure d'informar, això ho explicaré després amb els drets, l'he posat amb els drets. Per acabar amb els deures, alguna qüestió molt ràpida, el registre d'activitats de tractament, si un cas ho deixo perquè el Claudi, no? Ho explicaràs una mica? Això ho deixo. Les transferències internacionals, simplement sapigueu, no crec que fem massa transferències internacionals, això és més àmbit privat, no dic que no en pugueu fer, però sapigueu que a l'esquema que hi ha és com tres vies de possibilitat que permet fer aquestes transferències internacionals, que vol dir no a estats de la Unió Europea, sinó fora de la Unió Europea. Vale? O bé perquè s'ha decidit formalment que aquell estat tercer, sigui de Sud-amèrica, d'Àsia, d'on sigui, té un nivell adequat de protecció de les dades, el primer supòsit. El segon supòsit, quan no s'ha inclòs aquell estat formalment en la llista de països amb un nivell adequat, però es considera que ha aportat prou garanties en base a aquestes clàusules, instruments, etc. O bé un cas excepcional en què es pugui fer en base a un consentiment explícit, un contracte, etc. etc. I el tema de l'encarregat de tractament, que també heu de vigilar sempre que feu un contracte amb una empresa externa que tracta dades personals per compte vostre, sigui l'empresa de destrucció, sigui això, qui us fa el suport informàtic, qui envia comunicacions, com hi ha organismes que contracten la distribució de comunicacions i per tant hi ha les dades personals de persones, adreces, etc. Sempre hi ha d'haver un contracte. El responsable té l'obligació d'oferir les garanties adequades, és a dir, és responsabilitat del responsable triar un encarregat que faci bé els tractaments de dades personals. Val? Ens diu el reglament que això no es considera una comunicació o una sessió, o està previst així el projecte de llei, i aquí us posa el reglament quin és el contingut mínim que ha de tenir aquest contracte. De fet, la llei de contractes, la nova llei de contractes, hi ha una disposició addicional, l'última línia, la 25a, que també obliga a formalitzar aquest contracte per escrit amb el encarregat de tractament. I anem als drets. Quins drets tenen els interessats en l'àmbit de la protecció de dades? El primer dret seria el d'informació, que en realitat és un dret per l'amo, és un deure per nosaltres, pels que recollim les dades personals. Intento anar ràpid. Aquí hi ha un deure d'informar. Aquest deure d'informar està previst a una guia que hem fet a les autoritats de protecció de dades, la tenim a la nostra web per si voleu donar-li una ullada. Qui ha d'informar? Doncs d'entrada el responsable del tractament. El responsable és el que té l'obligació d'explicar-li a l'amo de les dades que ens les està donant què farem amb les seves dades, amb quines finalitats les tractem i moltes coses més que ara veurem. Hi ha dues maneres d'informar. O bé hem d'informar quan recollim les dades directament de l'interessat, el primer supòsit, en el moment en què s'obtenen a través d'un formulari electrònic, a través d'un formulari en paper, per telèfon, gravació de trucada, a través de diverses maneres podem recollir dades.
Però també podem recollir dades que no les obtenim directament de l'interessat, sinó d'un tercer, d'un altre organisme, un ajuntament que ens envia aquella informació, un departament de la Generalitat. En aquest cas també hem d'informar aquella persona, a l'amo de les dades, de sàpiga que jo tinc les seves dades. Ara veurem com... Bueno, ho veiem ja, ens ho diu el reglament. Diu, d'entrada, en un termini raonable, sobretot, això, aquesta informació que rebem de persones físiques identificades que ens venen d'altres organismes o d'altres persones, de tercers, no d'ell. Perquè quan és ell qui ens dona les dades, fàcilment podem complir amb el dret d'informació, sigui amb una clàusula, sigui amb una gravació, sigui com sigui. El problema és això, quan ens venen de tercers. Ens diu el reglament que podem evitar haver d'informar expressament en aquest termini d'un mes quan les dades les tenim justament per comunicar-nos amb ell. Si les hem rebut d'algú perquè tenim la nostra funció, que és comunicar-li alguna cosa, per exemple, quan el Servei Català de Trànsit, els Mossos d'Esquadra envien les seves denúncies al Servei Català de Trànsit, estan rebent dades d'un tercer, en aquest cas. Els Mossos primer les reben directament i tenen els seus fitxers i les seves... Però el Servei Català de Trànsit ho rep d'un tercer. Doncs el Servei Català de Trànsit hauria de fer aquesta comunicació. Però, home, dius, si és que justament el que farà és iniciar un procediment sancionador, perquè la té per això, per comunicar-li les actuacions que farà, doncs allà li pot informar, en la primera comunicació, en la notificació de l'acord d'inici del sancionador, li pot informar de tots els extrems que ara veurem. O si tenim les dades per comunicar-les a un altre destinatari, a una altra organització, sempre hauríem d'informar a l'afectat abans de materialitzar-se aquesta comunicació a un tercer. Bueno, hi ha supòsits en què no cal informar, sigui, per exemple, el cas que us deia de si poseu el dit per fitxar, us han d'informar. Una cosa és que no haguéssiu de donar el consentiment, això en termes abans del nou reglament, quan no era especialment protegida. Jo no sé què passarà ara, si algú estava tentat de preguntar-me i què passa si hem donat el dit per fitxar i ja a partir del 25 de maig, perquè abans no era dada especialment protegida, ara passa a ser-ho. No m'ho pregunteu perquè us diré que feu una consulta formal a l'autoritat i a qui li toqui que s'ho pensi bé raonadament i no contestar-ho aquí ràpidament. Dius, home, em van informar quan vaig donar el dit i em van dir que a part de recollir les dades del dit em van explicar que això era per fitxar, per tant jo cada dia quan entro i surto estic donant informació. Estic dient a l'hora que entro, quan me'n vaig a dinar, si torno per la tarda, si un dia no vinc, estic donant informació contínuament. No cal cada dia que fitxis i et surti un imprès allà, t'informo que les teves dades, no, perquè ja s'ha informat una vegada, no cal tornar a informar. I tampoc, en el cas que les dades no les hem obtingut directament de l'interessat, podem excepcionar aquesta obligació, diu, quan informar pot suposar impossible o un esforç desproporcionat. Hi ha casos en què el reglament considera que es podria justificar, a veure, és un concepte jurídic indeterminat, això, l'esforç desproporcionat, per tant pot generar també controvèrsia. Però sapigueu que el reglament ho preveu, podria passar pel volum de persones, el temps transcorregut, perquè hem rebut unes dades que ja potser són desactualitzades, en el cas de l'arxiu en interès públic diu expressament que no caldria, etcètera, etcètera. Vale? Bueno, quin és el contingut? De què hem d'informar? Pues fixeu-vos, la llista és llarga. Això són les clàusules informatives, allò que tenim als formularis. En groc està el que serien coses noves, informació addicional a la que ja teníem. Dades de contacte del delegat de protecció de dades, la base jurídica o l'interès legítim que ens habilita el tractament, fins ara això no ho dèiem. Quan algú ens donava les seves dades, no li dèiem miri, jo les seves dades les puc tractar perquè tinc una llei que, perquè vostè m'ha donat el consentiment, perquè no li dèiem això. Ara li haurem de dir quina és la base legal que habilita el tractament. Li hem de dir si tenim intenció de transferir a estats tercers les dades. Un altre tema complicat, el termini de conservació o criteris per determinar el termini. Cada cop que rebem, el cas que us deia abans de un procés selectiu, em porten a la sol·licitud per participar amb el currículum, jo si vull complir amb el reglament li hauré de dir quant de temps conservaré aquelles dades. Complicat. O no. Si heu fet bé la feina en temes legislació d'arxius, hi ha algun arxiver o arxivera per aquí? No? Sí? Si s'ha fet bé la feina de la llei d'arxius,
el que s'hauria fet és avaluar la sèrie documental i allà justament es diu el termini de conservació de la documentació perquè es fa una anàlisi del valor administratiu, històric, etc., econòmic, i a partir d'aquí ja tindríem la referència de saber quin és el termini que conservarem. De vegades aquest termini és difícil dir 4 anys, 8 anys, 6 anys, però sí que pots dir, mira, doncs, a partir del moment en què la resolució del procediment sigui ferma, que a vegades això és variable, doncs tants anys, que és una mica la línia que segueix quan es fixen aquestes taules d'avaluació documental. També hem d'informar de tots els drets que pot exercir, entre ells els nous, que ara veurem, el de limitació o portabilitat. Hem d'informar del dret a retirar consentiment, dret a reclamar l'autoritat, si hi ha dades que demanem que són obligades o no, o són facultatives, hi ha una sèrie d'informació. I quan les dades al final no s'obtenen de l'interessat, sinó que venen d'un tercer, haurem d'informar de tot el que hem dit i, a més, de les categories de dades, quin tipus de categoria de dades que tractem i d'on hem obtingut les dades. Miri, que les dades m'han vingut dels Mossos d'Esquadra, que les dades m'han vingut de tal persona que em va presentar uns documents i hi havia les seves dades, perquè va fer, un escrit on estaven les seves dades. ¿Vale? Com que hi ha tanta informació a donar i no volem tornar boja la gent amb formularis i clàusules que ocupen més que el contingut en si, s'ha previst el que es diu informació per capes, que és anar donant informació, diríem, per etapes, allò que quan truques per telèfon diuen la vostra conversa pot ser gravada i pot haver-hi els seus drets, si vol més informació, piqui 1. Que ningú pica, no? Però si piques 1, et dirien, miri, el DPO és tal, el responsable és tal, la finalitat és tal. Això per internet també és molt senzill, no? Tu fas el formulari i dius, informes del que seria la primera capa, això està a la guia aquesta que us deia que tenim publicada, i ho veureu millor allà. I pots anar avançant, diríem, si vols saber exactament tot el detall, de veure qui és el delegat, a veure exactament quins drets tinc, a veure com he d'exercir el meu dret, com, si per correu electrònic, tal, doncs aquesta informació complementària la puc anar obtenint això. El dret d'informació és molt important, és molt, molt important dins del que és el dret a la protecció de dades, ¿vale? Perquè permet saber a les persones afectades, saber en tot moment què farem amb les seves dades. I aquella gent llavors pot ser conscient dels riscos, de vegades podria decidir si dona més o menys informació, etc, etc. I per aquests riscos, perquè els valoreu, aquí va el vídeo, si em va bé això, a veure, sí que va. Ai, que bé l'estriptis. Doncs això, controleu, sento haver decebut algú potser, que esperava més, no? però no, és el que hi ha. Anem a veure concretament els drets dels interessats a banda del dret d'informació. Alguns us sonen, això d'ARCO és perquè és l'acrònim que feien servir fins ara. Accés, rectificació, cancel·lació i oposició. Això li haurem de buscar un nom, si algú té una idea em pot enviar un correu. Ara veurem els nous drets. Com s'exerceixen aquests drets? Hi ha un procediment únic d'exercici dels drets que és, s'ha d'articular un sistema fàcil, senzill. És un dret personalíssim, per tant només el pot exercir la pròpia persona afectada. Així com denunciar o pot denunciar qualsevol persona. Jo puc denunciar, jo treballo en una administració, a una entitat, i veig que s'està tractant les dades de la gent, no les meves, les dades dels usuaris d'un hospital, etc., es tracten malament. Jo puc denunciar-ho, la denúncia la pot fer qualsevol persona, no cal una legitimació especial. En canvi, per exercir els drets, vull accedir a les meves dades, vull rectificar les meves dades, vull que se suprimeixin les meves dades, només ho pot fer
la pròpia persona o algú en representació acreditada. Val? D'entrada, lo normal o el que s'ha de fer és fer-ho davant del responsable, però si s'ha previst el contracte amb l'encarregat, podríem fer-ho davant de l'encarregat. El termini per contestar és un mes. També hi ha un canvi aquí. Abans era un mes per l'accés i 10 dies, només 10 dies, per a la resta de drets. Ara s'ha unificat el termini, per tant, més senzill, per a tots els drets, un mes, inclús es pot ampliar a dos en casos, o sigui, per dos més, en total de tres, en casos de complexitat. El dret és gratuït. El dret és gratuït. Per tant, ull, com un cas que ens vam trobar d'algú que demanava accés a les seves dades i va dir, vull a través de còpia dels documents on hi ha les meves dades, i se li va cobrar més d'un euro per còpia. Dius, home, perdona, això no és una taxa que sigui equivalent al cost real del servei, perquè un euro és excessiu, no? Perquè, clar, si tenia 30 còpies, eren 30 euros per un dret d'accés que és absolutament excessiu. Vale? El reglament insisteix molt en el tema de gratuïtat i diu que només es podia cobrar un cànon, una taxa, en els casos de sol·licitud infundades o repetitives, perquè ho considera excessiu. I aquí el reglament parla d'algun supòsit en què es considera excessiu. La nova LOPD parla d'un supòsit concret en què diu que si es demana un dret d'accés i ja s'havia demanat en els 6 mesos anteriors, això seria excessiu. Abans eren 12 mesos amb el reglament que tenim encara vigent, però ara preveu 6 mesos. Els límits són drets molt importants, són drets personalíssims, però no són drets absoluts, com tots els drets. Pot haver limitacions. I aquest article, el 23, preveu una sèrie de limitacions que diu que s'haurien de limitar a través d'una llei interna de cada estat o la pròpia Unió Europea, si es respecta l'essència, i en determinats casos molt puntuals, seguretat de l'Estat, seguretat pública, independència judicial, uns supòsits molt concrets que han d'estar previstos a la llei. Anem ja ara sí als drets. El primer, el dret d'accés. Aquí el primer que hem de dir és que no es pot confondre aquest dret d'accés a les meves dades amb el dret d'accés de la llei de transparència. El dret d'accés a la informació pública. No té res a veure el que aquell que volia saber d'allò de les multes del Ferrari, això és dret d'accés a informació pública. En canvi, si jo demano saber quines multes m'heu posat a mi, vaig al Servei Català de Trànsit, jo, Carles San José, vull saber les multes que m'heu posat en els últims 5 anys, doncs això seria un dret d'accés a la protecció de dades. Jo vull saber quines són les meves dades que tu tens. No vull saber aquí què fan els governants quan presten els seus serveis, com actuen, quins criteris segueixen, com es gasten els diners, etcètera, etcètera. Vale? Llavors, com que això ho tindreu, perquè aquí veig que es veu poc des d'aquí. Quin és el contingut d'aquest dret? L'abast. Doncs jo tinc dret a saber, primer, que se'm confirmi que teniu les meves dades. Perquè el que passaria és que el Servei Català de Trànsit em diria no tinc teves dades, no tens cap multa, home, tu ets molt bon conductor. Doncs també m'ho hauria de dir, no podria dir, com que no tinc dades teves, no et contesto. No, m'has de contestar i m'has de confirmar o de negar que tens dades personals meves. Un cop dit que sí que tinc dades teves, llavors m'hauries de dir per a quina finalitat les tens, quines categories, a qui li has passat aquestes dades o tens previst passar-li, quin termini de conservació has previst, allò que us deia. Fixeu-vos, no només li has de dir quan reps les dades, sinó també quan t'exerceix el dret d'accés, també has d'informar sobre aquesta qüestió. Perquè si tenim les dades d'algú que les havíem recollit abans del reglament, no li haurem dit el termini de conservació. Però en qualsevol moment, a partir del 25 de maig, ens poden demanar l'accés i haurem de ser capaços de dir-li quin és el termini de conservació que tenim previst. Per tant, comenceu-lo a pensar. I si teniu sèries documentals que no estan avaluades, comenceu-les a avaluar. S'ha de donar també la informació sobre els drets, si hi ha decisions automatitzades, després ho veurem. La còpia, us he dit, la primera gratuïta. S'ha de permetre, en la mesura del possible, l'accés remot. Això que podeu fer d'accedir a la vostra carpeta de salut des de casa, això és una manera de fer efectiu el dret d'accés. Jo vull accedir a les meves dades i en lloc d'anar i demanar-ho i que m'ho donin, ja puc directament, és el que té també Facebook, per exemple, que et pots descarregar, hi ha una eina a Facebook que tu pots descarregar-te totes les dades que ells saben de tu.
us espantareu, eh? Sí, els que tinguin Facebook. Restriccions, no puc afectar drets a tercers. Si jo demano l'accés a les càmeres de videovigilància perquè avui he vingut a fer una sessió i sé que m'han filmat quan he entrat i quan surti, i pel que sigui demano accés perquè vull veure alguns detalls d'alguna cosa, si hi surten altres cares les haurien de tapar. No tinc per què saber l'hora o quan entra o surt altra gent. Vale? Bueno, això que us deia dels 6 mesos, i si ens demana molta informació podríem demanar que concretessin. El dret de rectificació, que també existia, està vinculat al principi d'exactitud, aquella idea de que hem de tenir les dades exactes, actualitzades, i si l'interessat, l'amo, veu que les dades no estan bé, si jo veig que m'heu posat Carlos i jo em dic Carles, doncs demano que es rectifiqui i es posi bé el meu nom, la meva adreça, el DNI, una titulació que no consta, etcètera, etcètera. Vale? Un cop heu rectificat aquella dada, hauríeu de comunicar-ho a qualsevol altra entitat a la que li havíeu comunicat les dades inexactes, per garantir que, diríem, la dada inexacta no ha circulat i no es manté en altres llocs de manera inexacta. Quan es demana, quan es sol·licita la inexactitud, s'ha de portar documentació acreditativa, el DNI, la titulació corresponent, etcètera, etcètera. El famós dret a l'oblit, el reglament parla del dret de supressió i li diu, entre parèntesi, dret a l'oblit. La sentència que ella va haver el 2014, el dret a l'olvido, el dret a que Google no indexi les dades de persones quan poses el nom i cognoms, que et fa una vida, allò de la línia històrica de qualsevol que pot saber el que, per on ha passat i tot el que has penjat a internet. Doncs aquesta idea és que se suprimeixin les dades, per tant que es deixin de tractar quan ja no són necessàries per a la finalitat per la qual s'havien recollit. Vale? Aquí ja us he dit que en el tema del sector públic això és problemàtic. No és el mateix l'obligació de conservació que pot tenir doncs una empresa privada que evidentment un cop acabat el contracte, doncs, en principi, aquí no hi ha un interès d'arxiu en el sector privat, vull dir. No et vindrà ningú que per transparència et demana accedir a contractes que has fet en el passat, etc, etc. En canvi, les administracions, avui en dia tenim el problema que si per protecció de dades volem aplicar estrictament aquesta obligació de suprimir tan aviat com ja hem complert amb la finalitat, tenim el risc que ens vingui algú a demanar. No sé si algú, hi ha algú d'universitats aquí també o no? No? De la... Sí? No sou de la Juan Carlos, no? De Madrid? Perquè si algú va a la Universitat de Juan Carlos i diu, escolti'm, que vull veure l'expedient acadèmic de... Cal que ho digui o és manifestament públic, no? De... Bueno, doncs la Cifuentes, evidentment... Imagina que han passat 10 anys, no sé quants anys fa que va passar això, i em diguessin, no, és que ho he destruït tot. Home, fa un tufillo, no?, aquestes coses. Llavors aquí és un problema, hem d'encertar bé quan decidim, perquè si apliquem la idea de protecció de dades, diu, has de suprimir un cop ja satisfet, si això ho apliquem en determinats sectors, contractació pública, processos selectius, en diríem que pot haver-hi amiguisme, pot haver-hi marro, doncs hem de tenir en compte també els de transparència, la GAIP sempre està intentant també, quan estem allà a la Comissió Nacional on es decideix el termini de conservació, jo tinc l'obligació per protecció de dades d'intentar reduir els terminis, però des de transparència, i ho entenc perfectament, intenta allargar els terminis per evitar que sigui inefectiu el dret d'accés a la informació pública. Bueno, també es pot exercir en casos en què o s'ha de suprimir quan es revoca el consentiment, perquè jo rebia publicitat d'una universitat doncs, perquè vaig donar el consentiment, i si ho revoco s'ha de suprimir, quan hi ha una oposició a un tractament, quan fins a màrqueting, bueno, quan hi ha un tractament il·lícit, evidentment, si el tractament és il·lícit, doncs si ho demana la persona s'ha de suprimir. Un altre dret, el dret a la limitació del tractament. Aquest és nou també. Aquí la idea és ve a fer com un mercat de les dades, un mercat, és a dir, assenyalar aquelles dades personals per tal que se'n limiti el tractament. És a dir, la idea és, tenim unes dades,
considerem que hi ha unes circumstàncies que justifiquen que les deixem com apartades, les marquem perquè restringim, limitem la capacitat de tractament. Per exemple, un supòsit en el que es dona, l'exemple que us poso de morositat, que se li diu suspensió cautelar, no és el nostre àmbit d'actuació, però en el sector privat hi ha molt tema de protecció de dades pel tema de registres de morosos. Hi ha molta gent que contracta, això ens ha passat a tots, no? Contractes amb una empresa d'aquestes d'internet, telefonia, i quan dius que et vols anar de baixa, doncs et comencen a dir que tenies permanència, que no sé què, no sé quantos, s'inventen el que sigui, i al final tu dius, jo deixo de pagar, i ells segueixen enviant-te la factura i acabes amb un registre de morosos, no? Llavors, mentre discuteixes que tu defenses que no hauries d'estar aquell registre perquè no hi ha deute, i mentre l'empresa defensa que sí que hi ha deute, doncs tindries dret a que no fos visible la teva dada en aquest registre de morosos, perquè s'hauria limitat el tractament. No dic suprimir, perquè potser al final han d'ensenyar que estàs allà perquè té raó l'empresa. Són casos en què mentre es discuteix o mentre es discuteix si el dret d'oposició ha de prevaldre, perquè ja veurem un cas ara de dret d'oposició que us posaré, en què s'està discutint si realment has de cessar en aquell tractament, doncs mentre es decideix també es podria fer aquesta limitació del tractament. El tema de la portabilitat és un altre dret nou del reglament, encara que en l'àmbit públic és difícil perquè està restringit a un supòsit, sobretot quan es tracta en uns supòsits concrets en què no és el més habitual en el nostre àmbit d'administració pública. Però la idea, quan parlem de portabilitat, tots sabem, no?, la portabilitat de mòbil, passar d'una companyia a una altra, doncs la idea és aquesta. És, jo passo les meves dades de Facebook a Instagram, o d'Instagram a la competència, o d'un banc a un altre, o d'una mútua a un altre. De fet, es preveu com de dues maneres. Una, jo demano accés a les meves dades i després jo les portaré, me les dones en un format electrònic perquè jo fàcilment les pugui portar a un altre lloc, o bé directament, si hi ha compatibilitat tecnològica, es pot arribar a demanar això, directament passes les meves dades, encara que sigui la competència, es preveu això, diu, però sempre que sigui tècnicament possible. Vale? El dret d'oposició, i amb això acabem els drets, aquest ja existia, era la O d'Arco, era l'últim. El primer supòsit, i és el que nosaltres més ens hi hem trobat, és, estava previst el 6.4 de la LOPD i deia que tota persona de qui pots tractar les dades sense el seu consentiment, per exemple, quan publiquem coses al portal de transparència, el que us deia abans, ajuts que es dona a persones, o un supòsit que enteneu millor, el d'autorització de compatibilitat dels empleats públics. Quan un empleat públic demana l'autorització de la compatibilitat per desenvolupar una segona activitat, la llei de transparència diu que això s'ha de publicar al portal de transparència i s'ha d'identificar la persona empleada, se li ha autoritzat doncs, fer la docència a la universitat no sé què, o fer la segona activitat no sé què, no sé quantos. Quan aquella persona ens demana aquesta autorització, li hem d'informar de tot el que he dit i una de les coses que s'ha d'informar és els destinataris. I quan tu publiques una cosa al portal de transparència, dius, home, no hi ha destinataris. Home, i tant, tothom és destinatari, perquè ho estàs publicant, no, hi ha una pluralitat indeterminada de destinataris, tothom que es connecti a internet. Per tant, s'ha d'informar, en el moment en què ens demanen aquesta informació, que les seves dades, en el cas que es doni l'autorització de compatibilitat, es publicaran al portal de transparència. Val? Davant d'això, davant d'aquesta informació, també se li ha de dir, a més, que pots exercir el teu dret d'accés, ratificació i oposició. I en aquest cas, si una persona empleada pública que li autoritza la compatibilitat diu, escolta, és que jo estic en una situació personal, l'exemple sempre de violència de gènere, testimoni protegit o altres supòsits, en què estic en un cas diferent a la resta. Ja sé que la llei preveu que ho pots fer sense consentiment, perquè la llei habilita i obliga a publicar això. Però si aquesta persona acredita que està en la situació, què justifica evitar aquell tractament, doncs es podria evitar, a no ser que hi hagi uns motius imperiosos que justifiquin el tractament,
Bueno, el tema de màrqueting directe, sempre també pots oposar-te, seguir rebent publicitat, etc, etc. Ho pots fer en tot moment. En el cas d'investigació científica històrica o estadística, també pots fonamentar-ho en situació personal. I després el reglament també parla d'una cosa que ja estava prevista també, el tema dels tractaments automatitzats, la presa de decisions en base a aquests tractaments automatitzats que fan les màquines sense intervenció humana, que quan tu vas a demanar una hipoteca doncs segurament hi ha màquines que comencen a rastrejar i mirar la informació que corre sobre tu, o quan vols donar-te d'alta una mútua o en altres, o en l'àmbit laboral, etc, etc. Doncs en teoria tenim dret a no ser objecte d'aquestes decisions, sempre que produeixin efectes jurídics, però fixeu-vos que al final dic, serà possible, ho diu el reglament, serà possible efectuar la decisió quan sigui necessària per formalitzar un contracte o executar-lo, o quan sigui adequada pel dret de la Unió Europea amb unes garanties o quan ja sigui consentiment explícit. Per tant, es diu, jo tinc dret a oposar-me, però hi ha alguns casos en què hauré de suportar que això es faci. I què passa amb les persones difuntes? Què passa amb les dades de les persones mortes? Són dades personals? Home, mentre eren en vida, sí, però el dret a la protecció de dades s'extingeix amb la mort de la persona. Quan s'extingeix la vida, doncs s'extingeix el dret a la protecció de dades. Però per salvar situacions que es produeixen i que fan necessari una solució, el projecte de l'LOPD, com ja havia fet el reglament, reconeix alguns drets als hereus o les persones designades pel difunt per poder fer algunes coses. Per exemple, exercir el dret d'accés. Això en l'àmbit sanitari, la llei d'autonomia del pacient, crec que hi ha gent de l'entorn de salut, preveu expressament que les persones familiars o relacionades amb la persona morta puguin accedir a la història clínica després de la mort de la persona. Es preveu expressament aquest dret. Doncs també en altres àmbits, ara en base a aquesta previsió que està a la nova LOPD, es podria fer això. També es podria rectificar, es podria suprimir i es podria, fixeu-vos, en l'àmbit d'internet, de serveis de la societat de la informació, es podria accedir i donar instruccions i on a Spotify dir, escolta, mira, la llista que tenia el meu pare o la meva dona o la meva filla de música que tenia tal, això vull que o ho suprimeixis o vull que li passis a tal persona o m'ho passis a mi, és a dir, disposar sobre aquells continguts. Això està previst, insisteixo, a la disposició addicional, per tant no és llei encara, està previst, veurem com acaba. Vale? Hi ha l'excepció que no podrà fer la persona viva respecte a dades del difunt si, si la persona, ja està, ja se'ns ha passat, oi? Bueno, si la persona difunta expressament en vida va prohibir, quan una persona, això pot passar, en l'àmbit de salut ens hi hem trobat, persones que en vida al seu metge li van dir expressament que no volien que a la seva història clínica hi accedís ningú dels seus familiars o alguna persona concreta dels seus familiars, etc, etc. Vale? Per tant, és una cosa que s'ha de tenir en compte. Els riscos de la informàtica. Bueno, teníeu clar això de les persones difuntes? Que hi ha una cosa que es pot fer. Mira, la situació que origina poder regular això és, segurament, si els que heu viscut la mort d'una persona propera o us haurà passat. Allò de seguir rebent cartes quan estàs a casa de la persona que ja no la tens allà, això molesta molt i cada cop que ho et truquen preguntant per aquella persona que ja no hi és, doncs d'aquí neix aquesta necessitat de trobar una solució i permetre a l'hereu o la persona designada expressament que pugui dir, escolti'm, sisplau, suprimeixi aquestes dades, aquesta persona ja no hi és, deixi'ns de molestar amb trucades, deixi'ns de molestar amb enviaments de cartes, etc, etc. Vale? Bueno, i anem acabant ja amb el tema de les garanties. Perquè, clar, si tenim un dret, que el tenim, si tenim una norma que regula el dret, que la tenim, però no tenim un sistema de garanties, doncs llavors passa el que passa en àmbits o en supòsits en què tenim aquesta situació. Deixeu-me que faci una petita crítica a la llei de transparència en la part de publicitat activa, que té unes obligacions molt clares i per tant uns drets de la ciutadania a poder anar als portals i mirar i tal, però el sistema de garanties que hi ha és zero, perquè dir
que si un ajuntament incompleix i no publica la seva informació, els ajuts que dona al portal, se sancionarà ell a si mateix, que és el sistema que tenim a la llei de transparència. Això jo crec que és com una broma, no? Llavors, en canvi, la llei de transparència, en la part d'accés a informació, té un sistema de garanties que funciona, que és la GAIP, la Comissió de Garantia de Dret d'Accés. Si algú demana accés a informació pública i no li donen, se'n va a la GAIP i la GAIP garanteix el seu dret. Bueno, doncs, quin és el sistema de garanties que ha previst el reglament? Doncs preveu diverses opcions. La primera, reclamar davant l'autoritat. És a dir, l'interessat diu, però qualsevol persona amb autoritat pot acudir a l'autoritat i comunicar infraccions o presumptes vulneracions respecte a les seves dades. Aquí el reglament ho configura molt com la possibilitat que la persona de qui es vulneren les dades acudeixi a l'autoritat de control, però en realitat, si apliquem la idea de denúncia, que és el que està posat més a baix a la llei 39/2015, la denúncia la pot formalitzar qualsevol persona. Qualsevol persona que tingui coneixement d'uns fets que poden ser constitutius d'infracció pot comunicar a l'òrgan competent, en aquest cas l'Autoritat de Protecció de Dades, aquella possible vulneració. Tornant enrere, el reglament preveu la possibilitat de que hi hagi associacions de defensa, igual que hi ha associacions de defensa de consumidors, doncs que pugui haver associacions de defensa del dret a la protecció de dades per tal d'articular aquestes denúncies. En tot cas, un cop es rep aquesta reclamació o denúncia, l'autoritat ha d'informar en 3 mesos que s'estan fent actuacions o que allò ja s'ha resolt i s'ha arxivat o s'ha iniciat un sancionador, etcètera, etcètera. I es preveu un sistema de finestreta única per al cas de tractaments transfronterers, que és quan hi ha un tractament per part d'empreses multinacionals que poden afectar a diversos estats. Més coses. Què pot fer l'autoritat quan rep aquesta reclamació? Quins són els poders de l'autoritat? Doncs l'article 58 del reglament preveu 3 blocs de poders. Un primer bloc de funcions d'investigació, un segon bloc de funcions correctives i un tercer d'autorització i consultives. A l'àrea d'inspecció de l'autoritat, per exemple, fem els 2 primers, el tema de la investigació i els correctius. Pues, inspeccionar, no sé si algú d'aquí ha patit les nostres inspeccions o requeriments d'informació, intentem no ser més intrusius del que ens obliga la llei, però us podem requerir perquè ens envieu dades, documents, perquè ens deixeu veure els equips amb els que esteu tractant la informació, etc. etc. El reglament preveu la possibilitat de fer investigacions en forma d'auditories, que la nova LOPD parla expressament d'auditories preventives. Això a la llei catalana, l'autoritat catalana ja estava previst i s'han fet plans d'auditoria, s'han fet uns quants en el passat i hi ha intenció de reprendre-ho. Es poden revisar certificacions. I el tema dels poders correctius és la possibilitat de sancionar, un cop has detectat que hi ha una conducta que pot ser constitutiva d'infracció, diu sancionar amb advertència o apercebiment. Això de l'advertència o apercebiment és una mica curiós, ara us diré més sobre això. Ordenar, escolta'm, que aquesta persona no li has fet efectiu el seu dret d'accés o rectificació, et requereixo que ho facis. Això també ens passa. Ara això ho articulem en procediments de tutela de drets, però el reglament ho canvia, això. No preveu el reglament europeu un sistema de procediment de tutela dels drets ARCO i els que ara tenim nous. Encara hem d'acabar d'estar parlant amb les autoritats a veure com acabem de definir aquest sistema. Podem limitar tractaments, prohibir, deixar de tractar aquestes dades o imposar una multa administrativa, que ara veurem el tema de les multes. Després hi ha poders també consultius, quan es fa una consulta prèvia, per exemple, i es fa un dictamen o es dictamina si allò es pot fer o no es pot fer, o quan es demanen determinades autoritzacions per fer determinats tipus de tractaments. Això de les multes, el règim sancionador, està als articles 83 i 84. Aquí hi ha hagut un clar objectiu d'harmonitzar els sistemes que tenien cadascun dels estats, perquè els sistemes eren molt dispars. Hi havia estats com Espanya que hi havia multes de fins a 600.000 euros i en canvi altres estats que no hi havia multes i per tant ja podies fer-la molt grossa que no hi havia multa. Cadascú ho tenia de manera diferent. Llavors, ara s'ha intentat harmonitzar perquè tothom ho tingui igual.
Els subjectes responsables seran o el responsable o l'encarregat o organismes d'aquests de certificació o supervisió. Tenim problemes de tipicitat perquè el reglament que té el catàleg d'infraccions fa una descripció poc precisa de les conductes, és a dir, ve a dir, doncs, es pot sancionar fins a tant qualsevol conducta contrari als articles que van del tal al qual, és a dir, molt poca precisió. Si ens diu que les multes han de ser efectives, proporcionades i dissuasives, han de dissuadir, han d'aconseguir que es treguin les ganes de tornar a vulnerar el dret. Aquesta és la idea que té, per tant, és evident que l'aplicació del règim sancionador té també una vessant preventiva perquè aconsegueixes que es treguin les ganes de tornar a vulnerar el dret. I les multes diu que es poden posar a més o en lloc d'altres mesures correctives. Per exemple, jo puc ordenar que s'atengui un dret, puc prohibir un tractament que s'està fent, que s'està publicant a internet unes dades, i a més puc posar multa o no, o em puc quedar amb el requeriment o la prohibició d'aquell tractament. En el cas de posar multes, doncs preveu, ja us he avançat abans, diu per a una llista que vindrien a ser lleus fins a 10 milions d'euros o el 2% del volum de negoci, i per a les més greus, només hi ha dues llistes, a diferència del que passa aquí, que sabem que hem de tenir lleus, greus i molt greus, aquí no, només hi ha dues llistes, doncs diu això de fins al 20 milions o fins al 4% de les dues xifres, la més alta. En el cas de Facebook, dius 20 milions o el 4%? El 4%, perquè me'n vaig a 100 milions si agafo el volum de negoci anual. Aquesta idea de posar multes tan estratosfèriques és per evitar el que es diu les infraccions rentables, que és que a l'empresa, el responsable, li surti a compte infringir perquè la multa, el que us deia abans, de les pessigolles. Això ja no farà pessigolles. Quan parlem de graduar, perquè clar, fixeu-vos la dificultat per dir, vale, quina multa poso? Un euro o 20 milions? Clar, és que és brutal això, perquè estem acostumats a tenir escales, no? Les lleus van avui en dia de 900 a 40.000, que ja és ampli, però bueno, o les molt greus de 300.000 a 600.000. Però clar, dir de 0 a 20 milions o el 4% del nivell de facturació anual, doncs déu-n'hi-do. Bueno, hi ha un dictamen del grup de l'article 29 en què intenta fixar criteris per graduar aquestes multes. Més drets que té l'interessat, aquí l'interessat, inclús el responsable o encarregat, té dret a acudir a impugnar una decisió d'una autoritat de protecció de dades davant del jutjat, per el dret de defensa, de tutela judicial. Un interessat que ha denunciat uns fets davant l'autoritat i no està conforme amb la nostra resolució d'arxiu perquè no hem donat curs a la tramitació, etc., pot anar al contenciós. Una entitat vostra a qui hem declarat que ha comès una infracció i no està d'acord amb la nostra resolució també, evidentment, pot exercir el seu dret a la tutela judicial. Això ho consagra el reglament. I, per últim, també hi ha el tema del dret de la indemnització. Això ja existia abans. Quan una persona considera que s'han tractat les seves dades d'una manera il·lícita i això li ha causat un perjudici, per exemple, perquè aquella persona víctima de violència de gènere va exercir el seu dret d'oposició i va dir que no s'havien de publicar les seves dades quan es va donar l'autorització de compatibilitat i ho va dir amb temps, i tot i això es va publicar i això li ha causat un perjudici, que no cal dir que podria ser molt greu, doncs aquesta persona podria reclamar una indemnització. Aquí pot haver-hi danys materials, pot haver-hi danys morals, de vegades el dret a la protecció de dades, casos aliens aquest que us dic, pot passar doncs això, una persona que digui que el fet de que s'hagi publicat que se li va posar una multa a un secretari interventor, un disciplinària o alguna cosa així, pot causar un perjudici en la seva reputació, que evidentment això dius, home, costa de quantificar, però no es pot dir que no hi hagi el perjudici des d'un punt de vista de dany moral. En aquest cas, inicialment hauria de respondre el responsable del tractament, podria haver-hi algun cas en què ho fes l'encarregat, hi ha casos de concurrència entre responsable i encarregat, i aquí el tema de la jurisdicció, doncs el sector públic, si això ens passa, que ha passat, hi ha hagut gent que ha vingut a nosaltres, nosaltres ens denuncia uns fets, nosaltres declarem la infracció i després se'n va a reclamar una indemnització davant de l'entitat responsable
amb la nostra resolució dient, mireu, l'autoritat ha dit que veu vulnerar el meu dret, ara us demano indemnització, perquè a vegades ens ho demanen nosaltres i diem que nosaltres no, nosaltres declarem la infracció si procedeix. Però el dret a la indemnització, això seria cada responsable. En el cas del sector públic, això es faria via responsabilitat patrimonial, tramitant el procediment corresponent. En el cas del sector privat, doncs es faria via judicial ordinària. Bueno, i amb això acabo. Moltes gràcies. Ara hi ha una pausa, no, Isidre? No sé si vols dir alguna cosa. I després hi haurà un torn de preguntes, si us sembla, no? Ho deixem per després, Isidre? Molt bé, gràcies.